El Paratge del Pinar del Grau de Castelló a Cuiwi, la quarta trobada de famílies orgulloses, famílies de lesbianes, gais o transexuals que estan compartint experiències i fent activitats en un ambient lúdic i festiu. Les xiquetes i els xiquets participen en tallers de manualitats i jocs enfocats a la diversitat. Per exemple, aprenen que el sexe biològic no ha de ser precisament el mateix que la identitat sexual. Les famílies han tingut l'oportunitat de conèixer-se millor i establir vincles d'unió. En definitiva, mostrar a la societat el dret a la diversitat de les persones. Maria tenia 14 anys quan es va declarar obertament lesbiana. Me senté a su lado y le dije, mira, mamá, soy lesbiana. Però com a resposta va trobar la negació, la incomprensió i la intolerància. Mis miedos se disparan y las alarmas emocionales saltan. L'homosexualitat de la menuda de tres fills es va convertir en un conflicte familiar. Y ahí empezamos en una espiral de desencuentros. No quería verlo. Han transcorregut 11 anys fins que els pares han acceptat la seva identitat sexual. Era como que yo como persona no tenía valor suficiente. Un patró que malauradament es repeteix en el 90% dels casos. L'acceptació implica que els pares també salgan de l'armari. Amb 62 anys i convertida en activista per l'eradicació de la violència contra el col·lectiu LGTB, mare i filla tornen a caminar de la mà.